Tarragona tornarà a viure el proper 5 de gener la cavalcada dels Reis i ho farà amb gairebé tota la normalitat. Després que l'any passat els Reis només arribessin al port, enguany tornaran a fer el seu recorregut habitual pels carrers de la ciutat. Així, els majestats tornaran a pujar les seves carrosses per anar fins a la plaça de la Font, on rebran les claus de la ciutat. Serà obligatori l'ús de la mascareta per als participants i al públic i no està previst repartir caramels com abans. També repetirà la iniciativa començada l'any passat del Magatzem Reial, on els nens i nenes podran veure com es preparen els regals des de dies abans. També tornarà a sortir l'home dels nassos el dia 31 de desembre amb cotxe i fent tres aturades a Torreforta, Sant Pere i Sant Pau i acabant a l'Ajuntament. Un retorn a la normalitat, diuen des de l'Ajuntament, necessari per als més petits. Jo crec que tot i que l'any passat ho van salvar bé i van aconseguir crear una certa intriga i, evidentment, els nens van esperar igual els regals i els van tenir, home, enguany el fet de poder tenir els Reis a prop crec que és una cosa molt, molt, molt desitjada que ens fa molt feliços.